sin? Bé, bon dia a tots, amics i mitjans de comunicació que han tingut l'atenció d'acudir a la crida de Junts Fontanabella. Jo vaig a començar per llegir l'encapçalament de l'escrit que fa una hora i mitja hem presentat en presidència del Consell de la Generalitat. I eixe escrit presentat pel procurador dels tribunals en nom de Junts front a l'ABL diu així: que per mig del present escrit formule petició expressa en relació a la institució Acadèmia Valenciana de la Llengua per desviació de poder, agotament de la funció essencial encomanat, incompliment per actuació contrària a la funció complementària encomanat, extralimitació de funcions i exercici de competències no atribuïdes en la llei. Tot això en ordre a l'adopció de les mides que en el suplique d'aquest escrit es concreten sobre la cessació d'activitats i posterior derogació de la seva llei de creació. Acabant, llegirem les mides. Supon que són tots coneixedors que existeix un procés de catalanització que s'inicia als 60-70 i que es va reforçar en el pacte de l'any 96 entre el nostre president entonces Samblana, el president Aznar i Pujol, el català. Eixe pacte clandestí secret a esquenes del poble valencià dona lloc dos anys després a la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Entonces, eixa acadèmia es comença a treballar, es va desenrotllar. El que li s'havia encomanat d'aquesta acadèmia era fer una normativa lingüística, és a dir, unes normes ortogràfiques per al valencià, i desenrotllar la toponímia i l'onomàstica dels noms dels pobles i de les persones valencianes. Eixa era tot el treball que tenia que fer. Però aquesta acadèmia, complint els desitjos i el que li s'havia manat per el pacte secret este de Pujol i Samblana, doncs es comença a créixer d'una forma mastodòntica i es comença a fer coses que no podia fer. Arriba un moment en què ja s'havien passat ja 5 o 6 pobles i hi hagué alguna resistència que molts de vostès coneixen, han hagut resistències, han hagut protestes, han hagut... I per a evitar que poguera anar avant una oposició major, entonces els nostres governants el que feren és introduir l'acadèmia dins de l'Estatut, és a dir, blindar-la i posar totes les dificultats possibles perquè aquesta acadèmia no poguera ser posar en qüestió de ninguna manera. Entonces, ells ja havien vist, els acadèmics d'aquesta acadèmia, ja havien vist que s'havien passat i entonces l'any 2005 editaren un llibret que es diu sobre els principis i criteris per a la defensa de la denominació i l'entitat del valencià. I això, que és un galimaties increïble en el qual se diuen coses contradictòries, volem justificar l'injustificable, entonces en compte de defendre la denominació i l'entitat del valencià, això fa una deriva cap al català increïble, però ells, a més, es permetixen dir que en nom del poble valencià parlen i diuen sobre, tenim el criteri dels acadèmics i tenim la facultat de decidir en nom del valencià, resoldre en nom de tots els valencians. Clar, ells s'atribueixen el que poden resoldre el tema en nom de tots els valencians. I que parlar una mateixa llengua és parlar, és tindre una mateixa cultura. Per tant, és una falsedat ja des del principi per ells, perquè si reconeixen que és una llengua convergent, si és convergent ja són dos llengües. Entonces, s'introduí en l'Estatut l'acadèmia i
es començar a desenvolupar-se, més, a produir tot, de tota classe, tot tipus de publicacions, a desenvolupar una sèrie d'activitats, però les coses no estaven facultat, i arribar un moment en què vam veure que no hi havia, al ser imbatible políticament en les Corts, l'única forma que hi havia era estudiar a veure la llei de creació, la naturalesa de l'acadèmia, les seues facultats, les seues funcions i sobretot les seues activitats. I en Junts Front a la Vella es començarem a treballar fa més de 2 anys fent un seguiment de lo que estava fent l'acadèmia. En els articles 3 i 7 de la llei de creació se diu que les funcions i facultats i competències de l'acadèmia són realitzar la normativa ortogràfica, l'onomàstica, la toponímia i velar per l'ús del valencià i defendre la seva denominació i entitat. Tot això no s'ha fet, ha sigut tot al contrari. Entonces, nosaltres fèiem aquest estudi, l'estudi demostrà que efectivament se n'havien eixit de les seves facultats i nosaltres el que demanem ara, en aquest escrit, és que com l'acadèmia ha sobrepassat, s'ha extralimitat, s'ha atribuït competències que no té i ha fet coses que no podia fer, ha fet coses, entre altres coses, que els vaig a llegir per damunt damunt, doncs resulta que s'ha ficat en el pressupost d'enguany de l'any 2015 n'hi ha treballs fets per altres empreses i professionals, 276.110 euros. Altres indemnitzacions, 307.000 euros. És a dir, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua indemnitzant. A qui haurà fet mal? I a qui tindrà que indemnitzar? A on hauran anat a parar aquests 3? En total, mig milió. Però és que n'hi ha edició i distribució de publicacions institucionals, 53.000 euros. Equips i material informàtic, 53.000 euros. Beques. És a dir, l'acadèmia no pot donar beques. Doncs està donant beques en guany només per valor de 66.000 euros. Promoció exterior de la llengua. Pactes en l'acadèmia, en la Universitat Exterior de Catalunya, estaria oberta, tants 1.000 euros. És a dir, el que ha fet ha sigut constituir-se més que en una conselleria, en un ministeri que domina absolutament tot el que és la qüestió de la lingüística. Com d'ahir, de l'autoritat de l'acadèmia, deriva tot el que en acabat aplica el Consell, està tot derivat cap al català, però no només en el camp de la llengua, sinó en el camp de la cultura i també entrar ja en el camp de la identitat, perquè davant de tot el que està passant i corregint últimament, el que hi ha són moviments i tentatives, que jo ho veig políticament, d'anar cara a el que diuen els països catalans. Llavors, en Junts pensàvem que era l'hora de demostrar, de parar els peus o intentar parar els peus a aquesta acadèmia. Així tenim les normes de Castelló del 32, que aquelles persones en 8 fulles feren unes normes ortogràfiques. En 8 fulles. Sense acadèmia, sense congressos, sense donar diners, sense beques, ni sense res. Però ara s'han dedicat a fer tota classe de publicacions, s'han atrevit inclús a fer l'oracional valencià, han votat per damunt de l'autoritat eclesiàstica, encara que l'arquebisbat de València ha dit que no, com han dit tots els altres arquebisbes, perquè és una qüestió política, i l'Eglésia no entrarà mentre aquesta qüestió política no es resolga, i s'han dedicat a agarrar tots els sectors, com són, per exemple, el vocabulari del joc de pilota, aixina, res que no estigui així no és bo. El vocabulari nàutic, tot el que refereixi a la nàutica, si no està fet per ells, no és bo. Han fet un manual administratiu perquè tota l'administració es registra per aquest manual. Bé, llavors què trobem? Es trobem que han fet la primera part encomanada per la llei
que es la ortografía más grande. ¿Qué es la ortografía? La han feta. Y la han feta a través per mig de cuatro producciones que son, que ahora les llegiré, han fet la gramática normativa, el diccionario normativo, la gramática valenciana básica y el diccionario ortográfico y de pronunciación del valenciano. Es decir, ellos no pueden hacer un diccionario. Un diccionario no es una ortografía. Un diccionario acota, selecciona, definir, en realidad regula una lengua y lo que es un idioma. Pero ellos, para curarse el sabor de que no se acusen con el sistema acusante así ahora, ni posen diccionario normativo. Cuando se fa un diccionario de una lengua, ni la española ni la que siga, no sería normativo, sería un diccionario. Pero bueno, diccionario. Entonces ellos, la normativa ortográfica ya la han feta. A nosotros no nos agrada, no nos va, pero no entrem en si va o no. La han feta, per lo tanto, el primer encàrrec de la llei que era fer la normativa ja està fet. El segon encàrrec complementari que era velar per l'ús d'eixa normativa i de la denominació i entitat del valencià no ho han fet al revés. Ho han derivat tot cap al català. Han invadit tota l'administració en una tendència que se converteix en treballar per a Catalunya. I és treballar per a Catalunya. Ja és, no és dir, no, és que el valencià nosaltres considerem que venia del català i per tant, bueno, pues diga vostè que vostè considera que ve del català i s'ha acabat, ja no hi ha més que parlar. No, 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 no. És una derivació completa que invadix tots els àmbits. Entonces, l'única forma que hi havia de buscar, ja que no se podia atacar per un altre puesto, era buscar els defectes jurídics i legals en què ha incorregut eixa manera. La mateixa confiança que han tingut els ha perdut, perquè ells treballaven molts anys sabent que el govern de la Generalitat no anava a dir-los res. Estaven protegits i treballaven a tope. S'ha fet una marxa terrible que ja veurem com se pot reconduir en les escoles, en les universitats, en els autobusos i tots els llocs. Però ells estaven protegits pel govern. I el govern ha fet una llavor pro-catalana. S'ha treballat, els nostres representants polítics han treballat per a Catalunya, però no per a Catalunya des d'un punt neutre, sinó arreplegant i despullant el patrimoni valencià i el tributo a Catalunya. Entonces, l'única eixida que vosaltres vam veure i que estimem, de la qual no se podran lliurar, perquè això que vosaltres demanem és un procediment, és el procediment administratiu al qual té que contestar la presidència i si no contesta tindrà que fer front perquè si no anirem pel camí del judici contenciós administratiu. Això s'inicia en un camí que el final té que arrematar en els tribunals si el nou Consell que ara ha creat una conselleria de transparència. I jo celebraré molt que aquesta conselleria de transparència es reflecteixi i que puguem conèixer perfectament bé què és el que s'ha fet en aquests anys que nosaltres demanem. Els vaig a llegir el que arrematem demanant perquè és millor. El suplique arremata d'aquesta manera. I us sol·licite que tenint per presentat aquest escrit i documents units, instruïsca l'oportú expedient i s'adopten en relació a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua les següents mides. Primera, la cancel·lació de les activitats de l'entitat per haver complit la funció essencial i legal per la que va ser creada, la determinació i elaboració de les normes ortogràfiques de la llengua valenciana, és a dir, la normativa. No s'entra en l'anàlisi de si la normativa és o no adequada a la llengua valenciana, ni si se basa o no en les normes del 32 o de Castelló, però en qualsevol cas ha sigut realitzat segons els criteris dels seus autors. Segon, la cancel·lació de les activitats i immediata dissolució de l'entitat per incompliment del segon dels seus fins encomanats, la funció complementària de velar pel normal ús del valencià i defendre la seva denominació i entitat.
ja que pel contrari ha vingut demostrant una constant deriva cap a la llengua i cultura catalanes per mi de les seues publicacions i activitats, imponent-les i o tolerant-les en els centres d'ensenyança, en les institucions oficials i a tot nivell, autonòmic, estatal i fins i tot internacional, com demostren diverses de les seues actuacions. La incongruència d'una acadèmia que en el seu títol ja oculta a quina llengua es refereix o a quina llengua és l'objecte del seu treball. La confessió del seu propòsit de l'ABL d'aplegar a una sola llengua, policèntrica i convergent, manifestant el dictamen sobre la defensa de la denominació i entitat del valencià, que deu declarar-se nul de predret per carir l'ABL de competències sobre la denominació de la llengua valencià. Tercera, la cancel·lació de les activitats i immediata dissolució de l'entitat per haver excedit el límit de les seves competències i funcions, en haver-se dedicat i estar en l'actualitat dedicant-se a la realització de fins no atribuïts en la llei, incloses les activitats enmarcades en els pressuposts, concretament, entre altres, elaboració de publicacions de llibres i fullets que res tenen a veure les nombres fotogràfiques, activitats dedicades al foment del valencià, activitats de patrocini, el circuit teatral de culturals, celebració del Dia de les Lletres Valencianes, foment del teatre, foment de la promoció de la cançó en valencià, foment de l'audiovisual, organització de jornades i viatges, convocatòries públiques d'ajudes i beques, distribuint diners públics, facultat del que carix la BEI, invertint diners públics en el programa denominat Foment del Valencià en la premsa i ràdio locals, i repartint diners als mitjans informatius. Desenvolupament de col·laboracions en les universitats per a incentivar la difusió. En aquesta activitat cal destacar convenis de cooperació educativa en la Universitat Oberta de Catalunya, subvencions a trobades, setmanes, lectorats, etc. Cursos als emigrants a través de la Creu Roja, subvenció a l'Escola Valenciana. Quarta, es procedeix a l'examen de les activitats de l'ABL des del 1 de gener de 2011, per mig d'aportació a l'expedient dels balanços de gestió i els seus corresponents pressuposts anuals, expressant el llistat d'actuacions de tot tipus, incloses les publicacions realitzades i el cost de tot això. Quinta, conseqüència de les anteriors, la suspensió immediata d'activitats per mig del tancament dels locals de l'ABL i el nomenament d'un administrador depenent de la Conselleria de Presidència per a l'inventari dels diferents elements de tota classe que es puguen trobar en els mateixos. Es procedisca a la retenció del metàl·lic existent en la caixa i al bloqueig dels comptes bancaris de l'entitat, a l'efecte de desvelar devolució a la Conselleria de Presidència de les sumes de diners públics indegudament gastats en fins i propòsits no contemplats per la llei de creació i pel dret positiu. Depuració de responsabilitat per les extralimitacions realitzades, el que deu de portar-se a terme per mig de l'examen del destí de les sumes invertides, és començant pels conceptes altres indemnitzacions per import de 307.000 euros i els treballs realitzats per altres empreses i professionals per import de 276.110 euros. Aixòs diners, que l'acadèmia no podia dispondre de ninguna manera, tindrà que averiguar-se on està i molt possiblement se tindran que tornar, tindran que ser responsables a veure aquí si n'hi ha amiguisme o què és el que hi ha, a on han anat a parar. Sexta, s'impulsa la procedent iniciativa legislativa davant del ple de les Corts Valencianes a l'objecte de procedir a la derogació de la llei 798 de creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i del decret 158 de 2002 per el que s'aprova el reglament de la mateixa, obrint el procés de liquidació i dissolució de la DGT. N'hi ha una sèrie de sentències que diuen que s'incorre en desviació de poder quan els fins a què se dediquen els mitjans de l'administració no estan aprovats ni estan establits per la llei o el reglament o el decret que mani. En aquest cas n'hi ha una extralimitació dins de l'extralimitació perquè damunt de dedicar-se a fer-ho tot, de que ho fa tot, s'ha convertit en un ministeri de llengua i cultura absolutament que
que ho fa tot, no fa l'ortografia i l'onomàstica, que encara no l'ha rematat en 12 anys ni a l'onomàstica, ni la toponímia, dins d'aquesta extralimitació s'ha dedicat a donar els diners, a otorgar beques, a otorgar subvencions, a otorgar ajudes, a fer viatges, processions, exposicions itinerants, tota classe d'actuacions. I això, en la llei i en la mà, no se pot fer. Per consiguient, demanem la cancel·lació i que es declari, en un de ple dret tot el que ha supost eixir-se'n de les competències i de les funcions que tenien atribuïdes. Tenim un resum en el que ha consistit la nostra pretensió i que se repartirà en acabant i estarà a disposició de vostès. I jo l'únic que puc fer és posar-me a disposició de vostès i contestar les preguntes per el que vostès consideren que siga menester aclarir, perquè crec que allargar-me més és una cosa molt clara. Aquestes persones han caigut en la trampa que ells havien muntat perquè la confiança els ha donat tal prepotència i tal supèrbia que s'han dedicat a fer tot el que no podien fer. I clar, nosaltres no anem a anar a discutir si és més o menys català, si és més o menys, no, anem a dir que segons la llei de creació s'incompleix, que segons l'Estatut s'incompleix, que segons la llei tal s'incompleix i una altra llei d'administració de l'Estat s'incompleix i una altra s'incompleix. I per tant, demanem la cancel·lació, demanem el tancament de les... I ara tindrà que contestar el Consell, estudiar-ho i veure què és el que fa i per on va. És el que complir-los. Moltes gràcies a tots.